Clar, això és el logo de la Patum, però el pots fer ara aquí un altre al costat? Sí, podria ser deformat, que podria ser així. I tots dos són el logo de la Els Patum. podrien reconèixer. Sí. És com un 7, o un 8, o una lletra A, o una lletra C, que cadascú la dibuixa d'una forma diferent, però quan la veus de lluny ja identifiques que és un 4, és un 5 o és una C. Perquè és tan bàsic que no pot ser una altra cosa. Esclar, si tu, per exemple, si tu fas un quadrat, tu saps que és un quadrat, una rodona també, perquè són molt bàsics. En canvi, si dius, no, ara faré aquí, jo què sé, unes floretes, un no sé què, un no sé quantos... Quina planta és, collons, quina planta és? No ho sé, només sé que és una planta. En aquest cas, queda clar que és el logo de la Patum. És el que estaves buscant, Salvador, com vas fer el cartell de la Patum de l'any 2002 que incloïa per primera vegada aquest dibuix? Jo buscava el que es busca en un cartell, que és un grito en la paret. La síntesi absoluta del missatge que tu vols donar. Vols que tingui impacte i que d'alguna manera representi el que tu vols dir. Un paper enganxat a una paret que et crida Patum, no? Per exemple. En aquest cas, sense posar les lletres. Què vol dir? Que tu d'alguna manera, tot aquest pirot de comparses, perquè n'hi ha 50.000, amb uns vestits, els gegants, els nans, els no sé què, la gent... Hi ha tantes coses, com collons condenses tot això en una sola imatge? Perquè he vist fotos que surten els trus i cavallets, els plens, els no sé què... Però això què és? Doncs això d'aquí és moviment, és simplicitat, és primitiu, és espontani... Què té la Patum? A mi em sembla que la Patum té totes aquestes coses. És arrodonit d'alguna manera. Si veieu la Patum des d'aquí, des d'un balcó, cosa que jo faig, doncs tots són rotllanes, tots són rodones, tot és arrodonit sempre. I en aquest cas, a mi em sembla que ho he aconseguit. És així. I al final també amb un sol traç veiem una cosa identificativa de la Patum, que és una carota. Una carota de ple, en aquest cas. Però que és una casualitat. I vas anar directament a la carota o No, vas passar, no sé, per la guita, per no. buscant aquest traç? La carota. Esclar, què passa amb un dibuixant? Amb què es diferencia d'un que no és dibuixant? En què dibuixa cada dia. O sigui, si tu dibuixes, doncs és una cosa que tu tens al teu cap. Llavors dius, hòstia, he de fotre un cartell. Vale, de què va? És un concurs, he de guanyar. Vale, he d'arriscar, evidentment. Qui hi ha al jurat? Aquests tenen nivell. Vale, doncs a per ells. Ho vas provar aquell any perquè sabies que els que hi havia al jurat tenien nivell? Clar. Tens aquí el cartell de l'any 2002? Això és el cartell de la Patum que va guanyar. El fons vermell. Per què? El foc. Quin és el seu contrast? Perquè, esclar, busquem contrast. Quin és el contrari del vermell? El verd. Són complementaris. Què vol dir? Que es piquen. I si algú es pica o es rebutja, automàticament es mou. O sigui, què vaig fer? Vaig fer una cosa estàtica, però que es movia. O sigui, amb això li vaig afegir una informació que en el cas d'un cartell és molt important. Si, per exemple, això fos el logo, no té raó de ser. Un logo no cal que es mogui, és només com fer una creu, fer una rodona o fer una ratlla. És només per identificar. No vols explicar res més. També diuen que un logo, en teoria, l'has de reconèixer. Si tu vas amb un helicòpter a la velocitat de la llum i veus, l'has de poder identificar. Si tu no ets capaç d'identificar el logo, no és un logo, és un dibuix. Això era un crit a la paret, com deies tu, un cartell que va tenir molt èxit l'any 2002, però encara no era el logo de la Patum. Què va passar després? Bé, llavors jo vaig veure que sí, que estava molt bé, que a mi m'agradava molt, a més, el meu entorn, que eren... Per exemple, el de Martín, això ho dic perquè queda de puta mare, va dir que això és la millor cosa que mai s'ha fet de la Patum. Jo vaig dir, si el gran mestre diu això, doncs això d'aquí no es pot quedar en un calaix com milions de coses que es queden en un calaix. Vaig agafar i vaig dir, bueno, el vaig simplificar perquè es pogués aplicar a molts llocs. I ostres, aquests foradets, per exemple, sí, no? per exemple, perquè això queda molt maco gràficament, perquè és la cosa més primitiva. Què és més primitiu? Una cosa feta amb llapis, amb guix, o una cosa ja construïda més gruixuda, que en aquest cas es construeix amb una tablet o es construeix amb un ordinador. No, no. Llavors agafes, canviem de sistema, canviem de llenguatge, sense perdre la forma, perquè la forma segueix sent la mateixa. I fem això. Quina combinació és aquesta? És una altra combinació. Té contrast? Moltíssim. Representa la Patum, a mi em sembla que completament. El foc i la foscor, la puta mare. Li treus aquests foradets, potser l'estilitzes una miqueta més, és més compacte... El faig una miqueta més ample, li dono com una mica més de força, més de...
pum, d'ataca. Això perfectament pot funcionar com un logo, podria ser el logo de la Patum, però clar, pots dir tu que és el logo de la Patum. Després hi ha que la Patum ho accepti, que això sigui el logo oficial. Bueno, això és un altre tema. Això com va anar, Salvador? Això va ser una mica curiós perquè, bueno, vaig guanyar el concurs de cartells, es va penjar el cartell, va desaparèixer el cartell, com tots els cartells, i ens va dir, això és massa bo, això no pot ser. Vaig fer adhesius i els vaig posar a vendre. I al cap de no sé quant temps, va passar temps, anys, van passar anys i tots els cotxes, dic tots, perquè molts més cara, perquè allò estava de moda i era el moment. Quan ets fora de Berga saps que t'acaba d'avançar un cotxe de Berga perquè porta això que vas dibuixar tu, enganxat al darrere. I llavors em van fer una proposta, com que, diguem que ho vam fer al revés. La cosa estava al carrer i ho vam convertir en logo. No vam fer un logo i ho vam posar al carrer, no, el carrer ho va agafar, ho va acceptar. Per què? Perquè la gent ho comprava. Per exemple, una cosa la gent no sap, se'n van vendre molts, però hi va haver una vegada que va ser una colla de geganters de no sé on. Em sembla que en van comprar 150, un per cada un, saps? Venia un tio, 150 logos. Vull dir, va funcionar d'aquesta manera. Llavors l'Ajuntament em van venir a veure i van dir, hosti, poder que fem el logo, no? Llavors hi va haver una petita polèmica, perquè la Patum i polèmica és una mateixa cosa. Perquè hi havia hagut una convocatòria per triar un logo oficial de la festa, en va guanyar un altre, però clar, a l'altre li passava que no era al carrer. El teu ja era al carrer. Se n'han fet moltes coses d'aquest logo. Un pilot, sí. Les tens aquí, oi? Sí, algunes. No, això no? On era allò? Aquí. S'han fet galetes, han fet tasses, clauers, es fan tastets, samarretes, l'Adam ho va utilitzar durant 3 anys, es van fer bitllets de la ONCE, espelmes, jo què sé, tovalloles, barreja, que encara n'hi ha. Bueno, es pot fotre això per Nadal, que són estrelles i segueixen el logo de la Patum, és que pots fer el que et doni la gana. Te'n recordes on eres quan el vas dibuixar per primera vegada? Aquí. Aquí? Aquí. Res, típic, al llit, mirant la tele i dibuixant. Jo sense pretensions. Porto una estona aquí, Salvador, i encara no sé si això és casa teva o el teu estudi o les dues coses. És tot plegat, és tot. Com és un dia de Patum aquí, Salvador? Molta gent i molt moviment. I molts amics. Amics de veritat i amics postissos, també n'hi ha. Amics interessats, eh? Sí, d'aquests n'hi ha bastants més. Jo no sé si gaire gent ha vist això. Tu tens realment unes grades aquí per veure la Patum. Això demostra lo bona persona que és el meu germà, perquè podria dir no hi cap més gent, però per comptes de dir no hi cap més gent, diu... Fem de manera que n'hi càpiga més. Que hi càpiga més. Doncs sí, tota aquesta gent doncs venen aquí darrere. La veuen darrere d'un vidre, això sí, però realment és un escenari privilegiat. A mi em sembla que sí, és com un cine, com un teatre. Vale, et falta el soroll? Sí, també se sent una mica, però estàs aquí de puta mare i seient i mirant, què més vols? És l'Ajuntament a l'altra banda. Com ha de ser. No sé si per observar-lo o per enfrontar. Bueno, allà estan. Ells estan allà i jo estic aquí. Això no vol dir que no hi hagi relació, però ells estan allà i jo estic aquí. Passa molta gent per aquí i alguns no els deus ni conèixer. La meitat no els he vist a la meva vida. Tots tenen la necessitat imperiosa de veure la Patum perquè no l'han vist mai. Tenen una necessitat. Estic segur que si jo me'n vaig als Sant Fermins i vull veure els Sant Fermins, encara que tingui la necessitat, ja t'asseguro jo que no aniré a un balcó, perquè no m'hi voldran. Aquí no, aquí la gent és bastant generosa i et deixa entrar a casa. És molt bo perquè el meu pare fa molts anys es va trobar una parella fotent un polvo al seu llit, que viu a dalt. Una parella que no coneixia de res. Que no coneixia de res. Van anar allà i van veure que la casa estava molt bé, que hi havia un molt bon rotllo, es durien quedar un moment sols i van començar a fer un polvo i el meu pare els va enganxar. I què va fer el teu pare? Els va fotre 4 crits i els va fotre fora, però vull dir, arriben fins a aquest punt. El meu pis és un caos on tot està barrejat i el global m'agrada. Individualment no hi ha res que m'agradi, però col·lectivament i a la plaça passa exactament el mateix. El paquet aquest, el que jo veig globalment, sense fixar-me en els detalls, m'agrada. I la meva casa i la plaça per mi és una mateixa cosa.
Així, Salvador, que aquesta va ser la casa de la família des de molt petit, des que tu tenies un parell d'anys. Un parell d'anys, sí. Sou 7 germans. Som 7 germans, vivíem tots a dalt. Són pisos grans, estan bé. El segon pis. El segon pis, sí. Toca el sol per I el primer que hi havia? Uns altres veïns? Uns veïns que al final es van morir i que ara hi ha un altre germà meu. Ara tota la casa, a baix hi soc jo, que és l'estudi, que no és meu. El primer pis és d'un altre germà i a dalt hi ha uns altres germans. Vull dir, està tot ocupat pels meus germans i la casa la van comprar. Quan tu eres petit aquí hi havia una matalasseria? Sí, el Gorgas, es deia Gorgas, sí. Eren veïns, sí. Però... Per tant, has estat un veí de tota la vida de la plaça de Sant Pere. Sí, de sempre. Això és, en fi, el centre de Berga i el lloc més patumaire, vull dir, l'escenari de la Patum. A mi em sembla que no n'hi ha un altre. Forma part de la vida, no? A mi mirar per la finestra de la Patum és com mirar una paret, és el mateix. Tot forma part. No diferencio entre dintre i a fora. I les tardes, per exemple, de la teva infància eren aquí a la plaça? Jugant, clar, amb les fustes, que abans hi havia unes fustes aquí, era la plaça, sí, la plaça de la vida. Ara no hi ha ningú, no hi ha nens, no hi ha res, els veïns ja són uns altres, la majoria, o són vells, però ha canviat una bestiesa. Ara a la gent ja no li agrada tant la Patum d'aquella manera com abans. Abans per mi era com més transcendent. Esclar, ara la gent ha estat en una discoteca que hi caben 4.000 persones, que collons. Ha canviat molt tot. Abans era desmesurat el que era la Patum comparat amb d'altres coses. Ara potser ha perdut una mica. Jo penso que la Patum s'ha de mimar una miqueta més encara. S'ha de cuidar. Què li falta? S'ha de ser una mica més autèntic, això penso jo, i una miqueta més radical, més estricte amb les coses. Les coses s'han de fer d'una manera, s'ha d'anar vestit d'una manera, la gent s'ha de comportar d'una manera. Per exemple, una cosa que és molt maca, que no podeu veure de petit, quan, per exemple, surt una comparsa, per exemple, jo què sé, els nans, qualsevol, els geganters, que són els ben parits, els grans, els no sé què, els hi haurien de fer lloc, no els mateixos nans. La Patum ha de ser una cosa unida. No, hi ha no sé quantes colles, tu de quina ets? No, de colla només n'hi ha una, que a més, el públic forma part d'aquesta colla, que és imprescindible. Jo no m'imagino la plaça sense públic, és que no me l'imagino, perquè seria com res, jo passaria de llarg, probablement no giraria ni el cap. Però quan hi ha la gent, que és una comparsa la més gran de totes, doncs tot canvia. Salvador, i aquesta és la teva gran bogeria, no? Aquesta és, sí. Ha valgut la pena, per això. Teva i no només teva, teva i de centenars de persones, milers, potser? Quasi 5.000 persones, 4.700 i pico, i perquè es va acabar el plaç. Això potser molta gent no se'n recorda, perquè passem per aquí i no veiem els noms, però aquest monument té 5.000 noms gravats, amb noms i cognoms, Josep, Antoni, Josefina, Josepa, José... I estan per ordre alfabètic, o sigui que el pots trobar. I no hi ha cap error. Va ser una obra per subscripció popular. Per subscripció popular, sí. Vam demanar a la gent va estar encantada i, bueno, hi havia tothom. I hasta a vegades, per exemple, hi pot haver un nom que és una persona, però hi pot haver un nom que pot ser els geganters de no sé on, de Barcelona. Vull dir que no només són 5.000 persones, són 5.000 persones més el col·lectiu que sigui. Sí, hi va haver moltíssima gent. Què penses tu quan entres a Berga i la primera cosa que veus és això? M'encanta. Això no es pot millorar. M'encanta. Com va ser tot el procés? Un bon dia el Juli em va dir, hosti, hauríem de fer alguna cosa, l'alcalde em va dir, hauríem de fer alguna cosa, no sé què, no sé quantos, un monument potser. Jo vaig dir, sí, tant, de puta mare, un monument. I jo dic, i com ho fem, quin pressupost hi ha? Diu, cap. No hi ha diners, no hi ha res. Jo dic, no et preocupis. Així t'ho va dir? Sí, no hi havia pressupost. Vull un monument, però no tinc un duro. Sí, allò una idea que tenia, allò que tens, jo voldria fer. Però es va trobar amb una persona que fa coses, no que les diu, sinó que les fa. Jo vaig dir, vale, li vaig agafar la paraula, vaig començar a moure, vaig començar a fer propaganda, vaig implicar tothom, a la gent, els coneguts, els desconeguts, vaig fer una campanya típica i tòpica. Vaig anar a les llars, a tot arreu. És molt bo perquè els hi feia una proposta, amb els avis els hi feia aquesta proposta. Anava allà i els hi deia, teniu dues opcions. La primera opció és us posarem el nom allà i heu de pagar 5 euros cada un. I la segona opció és us posarem el nom allà i no heu de pagar res. La majoria van pagar. I els que no, evidentment, els hi vam posar sense tremolar. Perquè l'important era el nom, no era el fet de que paguessin. Això sense noms valdria molt menys. Tenim aquí
els noms i cognoms, el retrat, diria, d'una degeneració de patumaires. Sí, clar. Dels que tenen una certa edat, dels que van viure aquell moment, no? Aquests estan aquí immortalitzats. Clar, aquesta és la gràcia. Però com que n'hi ha tants, tant és un com molts. Llavors es perden. Però és que la Patum és això. L'individu no és important, és el col·lectiu. Doncs aquestes guixades, aquests noms, són 50.000, troba el teu. I estaràs estona, encara que estiguin ben ordenats, però és que no importa. A la plaça no t'aniràs a buscar, perquè tu sol no ets res, amb una cosa com això. El teu també hi és, Salvador? Jo també hi soc. Aquí és, no? A la S, Sí, aquí. Salvador Vinyes Reig. Sí. Enmig de tota l'altra gent. No, com no pot ser d'una altra manera. Has quedat immortalitzat. Com t'agradaria passar la història de la Patum, Salvador? Així em sembla bé, perquè per mi la Patum, Berga i jo som una mateixa cosa. I el monument representa tot això. I dona la casualitat i la sort que ho he pogut fer jo. M'encanta. Sí. He fet d'altres coses, però aquesta és la més personal. Salvador, moltíssimes gràcies. Molta sort. Gràcies.